Per ser presentador del programa i tenir la samarreta, escriu a catacrac@btv.cat i seràs la nova estrella de BTV. Canviem de tema. El cap de setmana passat, Cornellà va acollir la inauguració del Museu de les Matemàtiques. Estem al Museu de les Matemàtiques de Catalunya a Cornellà. He vingut a fer una visita i hi ha moltes activitats. Hi havia coses per construir, experiments, hi havia moltes coses. Hi havia com uns miralls i si posaves una peça les reflectia i llavors feia com una forma. Hi havia una activitat que era com fer un pont i també n'hi havia un altre com d'efectes òptics que tu veies com si sortís o com si no fos recta i en realitat era recta. El que més m'ha agradat ha sigut una activitat que hi havia com unes formes i llavors podies construir el que tu volguessis. Hi havia mans que s'enganxaven i hi havia triangles i amb això podies fer formes geomètriques. Estic al costat de la Pura i ella us explicarà què n'hi ha al Museu de les Mates. Jo ara voldria que la Petra féssim un experiment. Veus que hi ha dues pilotetes, jo les posaré aquí dalt les dues al començament i tu m'has de dir què penses que passarà. Quina arribarà més de pressa? Aquí, aquest punt d'aquí. Quina et sembla que arribarà més de pressa? Aquesta que va en línia recta, que baixa ràpid, o aquesta que ha de donar tota aquesta corba? La que farà tota la corba anirà més ràpid, Petra, estàs segura? Sí? Doncs molt bé, tu mateixa, mira, posa les pilotetes allà, quan jo digui 3 les deixes anar, 1, 2, 3... Apa! I tant que sí que arribem més ràpid. Com és això? Perquè aquest va més lent, perquè va recte i aquest fa com curva així. Doncs molt bé, això és exactament. Moltes persones pensen que la línia recta és el camí més ràpid, i és cert, com a camí, però en aquest cas, aquesta corba agafa una acceleració, com que baixa més directament, oi que sí? Doncs agafa més velocitat i per això arriba abans. Avui he vingut aquí a fer aquests jocs que hi ha aquí i he fet aquell cub que hi ha allà, aquella mena de puzzle raro i allò que sembla un pont. Unes peces que al sota hi ha un número i les has d'anar col·locant peça a peça i a dalt fas 2 torres i a dalt poses la peça groga que no té cap número i fas una mena de pont. Amb aquests fils feies diferents formes que després els podien desfer o et quedaves enganxat o passaven algunes coses rares. Ara posa el puny aquí. Està ben lligat? Posaves el puny, aleshores l'agafaven, he bufat i ja no hi era. Estava fora del fil. A la 1, a les 2...